som uns productors ecològics que ens dediquem a l'horta, però també ens hem atrevit a fer una explotació d'herbes aromàtiques per tal de poder oferir al client una herba no viatjada, que en diem nosaltres, que la collim, la sequem, l'embossem nosaltres mateixes i t'arriba a casa amb tot l'aroma i tota la frescor, tot i ser una herba seca. Aquestes herbes, nosaltres diem que són herbes no viatjades. Us imagineu l'orenga que arriba als nostres plats? Segurament està collida a l'interior del Perú, d'allà amb un camió arriba a un port, allà el carreguen en un contenidor, d'aquest contenidor va a Alemanya, i Alemanya, que és el gran distribuïdor de planta seca europeu, distribueix els nostres distribuïdors, que ho tornen a distribuir a les nostres unitats. Aquesta herba ha acumulat sol, ha acumulat pols, ha perdut aromes, segurament, però nosaltres el que fem és una herba no viatjada, que en diem nosaltres. Nosaltres collim l'herba, el mateix dia que collim l'herba entra a l'assecador, al cap de 48 hores l'herba està seca, l'embossem en fosc, perquè no perdi color, no perdi aroma, i de seguida va a parar les nostres bosses i els pocs per aquest format que nosaltres us presentem. Per tant, entenem que és una herba que, tot i ser seca, és verda, conserva olor i conserva molt color, molt aroma i molt color. El nostre producte està cultivat a Osona, precisament en una finca que es diu Mas Vinyoles, a Sant Pere de Torelló. El producte és planta mediterrània autòctona. Farigola, sàlvia, julivert, orenga. A partir d'aquests productes purs, oferim també al client barreges fetes amb els productes purs, que en diem mixtures. Tant per fer una bona infusió al vespre abans d'anar-te'n a dormir, com per fer un bon plat d'espaguetis amb una aroma mediterrani profund. Aquestes són les dues línies de productes que us podem oferir. En format pot d'alumini, però també en un format bossa. Tu pots comprar-te primer el pot i després la bossa per anar reomplint aquell pot que et queda molt xerro a la cuina a casa teva. Quins problemes ens trobem? Ens trobem amb problemes d'arribar al consumidor perquè segurament no estem prou agrupats a l'hora de vendre. Es tracta que conjuntament trobem estratègies conjuntes per agrupar-nos i arribar al consumidor, aquell que sabem que existeix però que no ens troba, i segurament si ens agrupem ens trobarà.